L'Antic Egipte. L'Antic Egipte estava a l'Àfrica, al llarg del riu Nil. El Nil proporcionava aigua per al reg, en un lloc de molts deserts. Les inundacions del riu feien que el sòl fos molt fèrtil per a cultivar aliments com el blat i la civada. També donava de beure a les persones i als animals. Els faraons i faraones eren els seus reis. Eren molt respectats. Portaven corones molt vistoses. Algunes tenien una cobra a la part davantera com a símbol de protecció. Els més famosos van ser Tutankamon i Cleòpatra. Varen construir piràmides enormes on guardaven els seus tresors i enterraven els seus cossos després de morir. La més coneguda és la de Giza. Quan un faraó moria, el seu cos era convertit en mòmia per a conservar-lo per sempre. Ho feien perquè creien en la vida després de la mort i creien que aquestes construccions tan altes eren com escales que pujaven al més enllà, per això hi col·locaven també els seus tresors. Un esfinx era una enorme estàtua amb el cos de lleó i el cap de faraó. Es construïen prop de les piràmides simbolitzant força i protecció. Un sarcòfag era una caixa gran i decorada per guardar les mòmies. Estaven fets amb materials com pedra, fusta o metall. Els dels faraons i gent rica també tenien or i joies. Hi havia oracions i històries de la seva vida escrites en jeroglífics. Els jeroglífics eren la seva forma d'escriptura. En lloc de lletres, feien servir dibuixos i símbols. El papir era una planta que creixia a la vora del Nil. Tenia tiges llargues i gruixudes, que les utilitzaven per fer paper. Aquestes tiges es teixien entre elles, es premsaven i s'assecaven al sol. Després hi podien escriure els jeroglífics. Recollien el lli, una planta amb tiges llargues i fines. Amb el lli es confeccionava teixits molt bonics embrodats. Els homes vestia túniques de colors clars amb cinturons. També es protegia el cap amb mocadors, els dies de més calor. Les dones portava túniques llargues més cenyides al cos, embrodats i moltes joies. Quan feia molta calor, els nens anaven només amb una faldilla i descalços. Creien en molts déus, com el déu Radi. Era el rei del sol, que viatjava pel cel amb un carro de foc, donant llum i escalfor a la terra. Venerava molt els gats. Els servien per mantenir les cases netes de ratolins i serps i creien que portaven sort. El Antiguo Egipto.